Bon dia. La final del Godó entre Nadal i Nishikori començarà a les 5:30. Tot d'una anem a Barcelona per conèixer la darrera hora, però mitja hora abans, mitja hora més pres que Nadal, Lugo jugarà al Real Mallorca. El conjunt de Fernando Vázquez visita l'Anxo Carro amb l'objectiu de retrobar-se amb el camí de la victòria. En espera que arribi l'hora del partit, l'equip vermell descansa al seu hotel de concentració. Allà, Fernando Vázquez i Òscar Díaz s'han retrobat amb algun vell conegut. Recorden que Vázquez va entrenar el conjunt gallec la temporada 94-95, ja plogut, i Òscar Díaz hi va jugar més recentment, el curs 2012-2013. Com dèiem, el Lugo Mallorca començarà a les 5 del capvespre. De fa uns mesos ençà, cada partit del Mallorca s'ha convertit en una final. I el d'avui capvespre a Lugo no és cap excepció. Vamos a jugar aquí a Lugo una final. Imaginaos, es una final de Copa y tenemos que ganar el partido. Perquè una victòria a l'Anxo Carro seria sinònim de guanyar en tranquil·litat. Sacaríamos una, sabes, del pecho una, algo que te apresiona, sabes, respiraríais mejor, tendrías mejores pulmones y correrías más, jugarías más libre y tu mente evidentemente estaría mucho mejor. Es fundamental eso, pero no es fácil hacerlo en segunda división. Un discurs el de Fernando Vázquez que comparteix Michael Pereira. El francès assumeix els galons d'un equip que pot fer de l'ansietat el pitjor dels seus enemics. No hay que hacer los partidos locos. Algunos, como yo a lo mejor, que tienen un poquito más experiencia, tener esa pausa, tranquilizar el juego para no ir como locos. Amb 39 punts, el Mallorca només aspira a certificar com més prest millor la permanència a segona divisió. Més agosarats són a Lugo. Els de José Durán es volen ficar a la zona de play-off. Ara mateix són a 5 punts. Però els gallecs saben que no serà fàcil derrotar el Mallorca. Desde que llegó Fernando al equipo mejoró, es más sólido, más consistente, tiene una idea de juego clara. Tendremos que estar muy pendientes pues a sus individualidades, a sus salidas rápidas tras recuperación, al contraataque, porque sí es verdad que tienen grandes jugadores y una ocasión de ellos puede ser letal. El Lugo del mallorquí Pau Sandrós i de l'ex-mallorquinista José Lu té la baixa de Pablo Caballero, el seu màxim golejador. Aquesta temporada ja ha marcat 11 dianes.